Hola, soc el Boris, soc professor d'acrobàcia i us ensenyaré a fer el flip-flap. El flip-flap és un salt enrere amb apoyo i el sistema que jo faig servir per ensenyar és el següent. Amb l'ajuda d'una altra persona, l'acròbata ho fa simulat amb càmera lenta. Has d'ajupir una mica, ballo. Deixa les cames esteses fins que no apoya les mans al terra, després doblega la cintura i acaba dret. Aquest és el primer sistema. Després, a la que estigui clar el moviment, l'acròbata el fa amb l'ajuda del professor, que és, es desequilibra enrere com si fos a seure i doblega les cames. Llavors salta i fa un cambrer apoyant les mans. I llavors, a la que l'acròbata ho ha entès, el completa el moviment. El flip-flap és un moviment que pot anar seguit o abans d'un altre moviment, com ara la rondada o el mortal, és un moviment de desplaçament.